andaluz. Nunca ho perdré, aquest esperit, perquè el meu poble d'origen. Però ara visc aquí a Catalunya i vull que la meva família, els meus fills i tots tinguem un país en condicions. Que no parli en nom dels andalusos que estan aquí a Catalunya, perquè veiem, veiem que això ha de canviar. No és solament per idees, per ideologia, sinó per model de país. Volem un nou model de país. I això amb Espanya és impossible. I a Catalunya és possible. I depèn de tot. I això...